Juanet TikToker, me n'he vengut a l'assaig de Cartutx per a anunciar-vos a tots els meus seguidors que el proper dissabte 4 d'abril tenim Festival del Bo a Bocairent i és, com no, el Xocorroc, larga vida al rock. Me n'ha vengut així uns cracs, per què? Perquè el que és notícia del festival és que Cartutx torna. Sí, 38 anys després, tornen les seues melodies i per a què? Pues per a recordar i disfrutar. Recordar al gran capellà i disfrutar de les seues melodies amb la seva gent, la gent de Bocairent i dels alrededors. I així que comenteu-vos, tornem i en ganes. I esteu preparats? I amb força. Amb força. Ponetes les canyes que les veuen. Bueno, i sobretot en casa, en Bocairent, en el festival que a dia d'avui és un referent a nivell de la terreta, no? Que m'ha reventat. Bueno, pues lo més important és que farem disfrutar a la gent i té un tema també important, com és que recordar al meu cosí, en aquest cas, a Capellat, que va ser un de gran importància a la biblioteca. I bueno, quin grup tindrem? Que anem a veure. Tindrem uns grups de molta categoria, pues sí. Mira, anem a tindre els grans de Sidonia, que un grup top que ens donaran molta força al festival. També, com no, el grup d'Auxili. Els amics d'Auxili venen a donar el seu bon rotllo característic al festival. I en tot festival no pot faltar les melodies que tots ballen, que són les de Cactus. Cactus, torna a Bocairent, torna a casa. I Julius, que tu estaràs punxant també de DJ, junt al DJ Mataix, un crac que també estarà punxant per aquests temps morts entre grup i grup. Julius, quins grups tenim més? La Mano Salvaje, cuidadito ahí. Tocamos Matrusca, Monter, Franco y ya sabéis que hace tú y Santi Matáis y todo. Molt bé, doncs el festival ahí tenim de tot tipus de música i on triomfarà el rock i el bon rotllo a Bocairent. Com dic jo, Bocairent, rock, però la notícia és que estan així. Cartutx torna, 38 anys després. Vine i no t'ho pergues, ells estan preparats. Ara vos esperem, compreu les entrades en la pàgina web de 360 que vos deixe així i podreu comprar aquests tickets per a disfrutar i sobretot participar del gran festival dels millors que es fan a la terreta, així, i es fa a Bocairent. By Juanet TikToker, vamos de Choco, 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 rock!